La previsió de l'oratge per a este divendres, dia 29 de gener, tindrem cels ennuvolats a coberts. No es descarten precipitacions dèbils, disperses i ocasionals que afectarien principalment el litoral i ocasionament zones de la província. Temperatures mínimes en ascens i màximes en descens. Vent de l'est i nord-est fluix en general. Quant a les temperatures, en Requena tindrà avui una màxima de 12 i una mínima de 6 graus. Ontinyent, màxima de 14, mínima de 8. Gandia, màxima de 15, mínima d'11. I València tindrà una màxima de 16 i una mínima de 10 graus.